la noticia, l'acord de categoria. En virtut de l'acord plenari del 29 de juliol del 2008, s'adjudicà a la UTE Gestió de Serveis Deportius de Catarroja el contracte per a la gestió indirecta. No, jo ho entenc que no la sàpia, però això l'ha portat, però vostè sí que l'ha firmat. Llavors sí que ens podrà explicar que s'ha firmat i explicar la resolució. El 31 de desembre de 2010 presenta don Félix Araque, en representació de la UTE Gestió de Serveis Deportius de Catarroja, un escrit en el que manifesta, vaig a traduir un poquet, que degut a circumstàncies sobrevenides i ajenes a ell, a l'empresa que representa, no s'ha executat encara la piscina climatitzada en l'avinguda de Diputació, el que al seu juí suposa incrementar l'equilibri econòmic financer del contracte i possibilitat de pla de viabilitat de 4 en quant als anys del contracte que té fet per amortitzar les inversions realitzades en l'Ajuntament. A més, manifesta que la UTE ha realitzat inversions per un import de més d'1.208.000 euros i no havent en cap moment compensació alguna per tal concepte. Vull que es queden en tot el que està dient este home y diu que se han presentado por el representante de la UTE los siguientes escritos, todos en data 11 del 4 del 2011, y me presenta 6. Relativo a obres de mantenimiento en el vaso de la piscina descoberta del polideportiu per un import de 18.535,44 euros lluentos. Això vol dir que això diners els pagarà ja la UTE? Feu les obres o no les va fer encara? Ell diu... Arreglar la piscina, el dia 11 del 4 presenta un altre relativo a la necesidad de realizar treballs de manteniment en el vaso pequeño de la piscina descubierta por un importe de 2.000 euros. El mateix día relativo a la necesidad de realizar trabajos de mantenimiento en el vaso de la piscina cubierta por un importe de 3.000 y pico. Un altre el mateix día relativo a la necesidad de realizar trabajos de mantenimiento y mejora de la piscina cubierta por un importe de 13.000 euros. Y el mateix día relativo a la necesidad de realizar trabajos de mantenimiento y mejora de la cubierta de la piscina municipal para arreglar goteras por el importe de 1.833, que per cert, usted estaba comentando que cuando la feu cubillos los materials eren obsoletos, la coberta, que jo recordo, la van fer, estaríem vostès governant, i ja n'hi ha goteres sense coberta. I no li dic que foren materials obsoletos en aquesta època. Y el 11 de juny de 2011, relativo a la necesidad de sustituir un tramo de 3 metros lineales en la tubería de Terrena. En los 6 escritos, amparándose en que dichas inversiones no estaban previstas en el apartado 6112 del Plan de Inversiones y Amortización, y en que ninguno de estos gastos se encuentra contemplado en el plan de inversiones que presentaron con la oferta, y solicitan también en los 6 escritos la aprobación de los presupuestos y su inclusión en la cuenta de explotación para la terminación de la subvención a la explotación, que eventualmente deba abonar al Ayuntamiento el cumplimiento del contrato de concesión suscrito entre ambas partes. El 22 de juny, abans de vacances, l'arquitecte tècnic municipal posa de manifest que hi ha una sèrie de deficiències en les instal·lacions deportives, tant en la piscina descoberta com en la piscina coberta, com en el pavelló cobert. I el 7 de juny fa un informe l'arquitecte, en definitiva, diu que así las cosas requieren al concesionario para que proceda de forma inmediata a subsanar las deficiencias apuntadas en el informe práctico, realizando de forma regular cuantas operaciones sean precisas para el mantenimiento de las instalaciones en condiciones adecuadas. O sea, que el concesionario no está haciendo y el arquitecte el requerís para que faça aquestes deficiències que hi ha a la piscina. Això és el mes de juny. Passa el juliol, passa agost, no es fa absolutament res, i si es fa alguna cosa així no n'hi ha ningú informe, i vostès en el mes de setembre és quan decideixen tancar la piscina, perquè segurament n'hi ha molt de perill, però els tècnics, tant el de la UTE com el tècnic de l'Ajuntament, en el mes de juny ja està dient-li a l'empresa quines són les coses que té que fer perquè si no se van a deteriorar. I vostès se'n van de vacances i quan tornen la piscina coberta resulta que está para tancar y la tanquen, tal y como han dicho. Además, entiendo que en atención a la antigüedad de las instalaciones se les eximiese de la obligación de contestar al mantenimiento. Dichas alegaciones fueron desestimadas por improcedentes de forma expresa. O sea, la empresa, la UTE dice que
era de fa molt de temps, doncs que no volien arreglar-ho. Sí, vostès diuen que sí, però és que no ho fa. És que no ho fa. El tècnic resol y diu que de no hacerlo, así estaríamos ante un incumplimiento de las obligaciones esenciales derivadas del contrato, lo que podría dar lugar a la imposición de las sanciones previstas en el pliego por tal razón e incluso a la resolución del contrato por incumplimiento. Y esta resolución la firma usted, que és el que s'ha fet, perquè això firma en juny, que és el que s'ha fet fins ara, no li ha rescindit el contracte. No ho han reparat i han passat olímpicament. Se n'han anat de vacances tots. Bueno, vostè se n'ha anat una setmana, igual que jo, però se n'han anat tots de vacances i al final qui ho han pagat són els ciutadans de Catarroja que tenen la piscina tancat i el club Sirenes que se n'anirà a Silla a poder fer allí els seus entrenaments i a més segurament portarà el nom de Sirenes de Silla perquè l'Ajuntament de Catarroja ni siquiera va ajudar a buscar-se el tindre que entrenar allí en Silla i dona la casualitat de que és un ajuntament del partit en Sedaví, però en Sedaví no tenen suficients carrers per a poder... Sirenes. No, però l'alcalde de Silla és el que... Sí, díxalos per favor. Home, vostè, això ho diré ell com a alcalde de Silla, no vostè com a alcalde. No, perdona, me toca perquè li digué. Ell li digué, podeu venir així, i el més segur és que se diga el Sirenes de Silla, en vez del Sirenes de Catarroja, tal com faríem nosaltres si hagués sortit al revés. Per tant, i si no ens dona ninguna explicació de què és el que està passant en la piscina coberta, vostès han sigut els únics responsables del seu tancament. Ja sabrem. Vostès no ho sabrem. De moment, el que volem és demanar la dimissió de la consellera d'Esports i la dimissió de l'actual consellera de Cultura per haver-li deixat tot l'entramat que hi ha sigut munta a la consellera d'Esports que tenim actualment. Res més. Si me volen donar una explicació de què és el que han fet i el que s'ha firmat, el que vostès han firmat aquí, i el que han fet després d'haver firmat aquesta resolució, us donen l'explicació. I si no la volen donar, esperem que ens donen els informes tant dels tècnics que diguin ara com els informes del que ha estat fent la UTE quan tenia que estar complint el manteniment de la piscina. Esperem que així no sigui. Sap que no se nega ningú. De moment no en tinc ningú. Jo vull fer una pregunta sobre la resolució. En la resolució 3269/2011, que és la que s'ha funcionat a l'empresa de publicitat, volia saber el criteri que se manté per convidar a les empreses, perquè me llama molt l'atenció que hi ha 3 empreses a les que se conviden i 2 cauen. Me llama prou l'atenció. Ja, però bueno, el criteri per a convidar, perquè vamos, que si era una empresa només, o que se conviden a 3 que 2 caiguen i que no se traguin un pressupost tampoc, me llama prou l'atenció. És una de les coses que me llama l'atenció. I després l'altra cosa que me llama l'atenció és que se contrata l'empresa perquè tinga 12 campanyes, de les quals 6 incluïren disseny i producció dels sacs finals. Entenc que això és acabar tota la faena fins al final, i 6 que només tindran disseny. Entonces vull saber per què 6 tenen disseny, si després no se va fer res, i si aquests 6 que incluïxen el disseny i la producció del sac final se podria influir en el mateix ja o els 6 del disseny. Hi ha unes campanyes que es van en disseny i ells se comprometen a fer tota la producció, i hi ha altres que així han conveniat que ell farà el disseny i nosaltres les traurem al carrer independentment de lo que ens interessa en aquest moment, si càrregues veïns, si alguna publicació o si algun nucli o alguna cosa similar. Això l'han deixat per poder fer-ho nosaltres. Correcte, però faran el disseny i les sacs finals, jo entenc que és traure ja tot el producte del carrer. No és que sí, ja perquè no. O sigui, que m'està dient que n'hi ha 6 que se farà el disseny i després l'Ajuntament se gastarà 3 diners en fer la publicació. Depèn de lo que siga, de lo que se fa. A part d'això, i se dissenya el que va fer un buzoneo o un cartes, no ho sé, en aquests moments. O sigui, que són dissenys diferents. Perdó? Són dissenys diferents? Sí, claro.
Unes se comprometen a acabar la producció i d'altres no, que no sabem encara en què consistirà perquè no s'ha parlat. O sea, que únicamente se fa el disseny sense saber a què se va destinar aquest disseny. I se demanarà el disseny, que no hi ha ni disseny. Però sense saber a què se va gastar. Si no se sap si se va gastar per fer bussonets, si se va gastar per fer el diari, si se va gastar... Sempre seran per ser campanyes publicitàries. La resolución del 2010, que viene de la Federación de Factura 21/11, pues me llama la atención aquí, vamos a ver, me pone Salón Internacional, 66 comensales adultos, Sacoma 24. De curiosidad, ¿quién fueron esas personas? ¿Y para qué? Bueno, pues aquí no quieren a comer, pero vamos. Es que no me pone fecha, esa es la relación que me he cogido. Yo no te puedo seguir. Pues 66 comensales. Puede ser 66 comensales adultos, coma 24. ¿Qué fecha? Es que no me pone fecha, pone 2011, 3628. Es la factura de registro 1180. Lo miraré porque yo no sé lo que me dice. Bueno, pues. Lo miraré. Pues entonces, ¿lo puedo pedir ya que coste en alta por escrito? Sí, pues por favor. Ya, pero bueno, si ya consta por escrito, pues ya sí me la secretaria. 1183, ¿se me va a notar? Y otra pregunta también de la universidad. Entonces, relación de factura, la 2993, le pone Natura y Cultura, servicio a monitora y sello. Con monitora, vale. O servicio ambiental. Y diseño programa real taller los residuos. Y son 10.000 euros, 10.000 puntos. ¿Qué es eso? Yo ahora no lo sé. Quiero decir, vosotros venís antes y tenéis mi puerta del despacho. Ah, es que ha No, llegado. yo soy la llamada y la he recogido esta tarde a las 7. Yo se lo pido a quien, pero es que claro, me decís las resoluciones que claro, yo ahora mismo por el momento y la verdad es que muchas resoluciones ni las digo. Entonces, Pues por favor, yo cuando quieras vienes, lo sacamos, lo miramos, pero es que aquí me decís un montón de resoluciones que yo firmo poquito. ¿Qué quiero decir? Que firmo diariamente unas 60, 90. Es decir, yo no me puedo fijar. Pues por favor, la secretaria se puede tomar. Ya se ha tomado. Esto de los residuos es 2993. El número desde el registro, de la relación de factura. Ese programa de al final me da la impresión que es eso, pero que no lo sé. El programa pero lo miraremos porque yo ahora no te lo puedo decir. Tiene que ser programa que el impacto final se... Pero los colegios, Sí, ya se nos está yendo porque hacerlo. No lo sé. Pero que de educación, que no lo tuve. No te preocupes que sí, lo creo. ¿Una pregunta más? Ruegos y preguntas ya, ¿vale? ¿Se las preguntas? ¿Les has puesto todos? Bé, jo tinc en concret, crec que és, a veure, el dia 30 de setembre, el divendres passat, es feu una reunió en la venta de Sant Roc en Silla i ahir membres de la comunitat de pesca, estaven els membres de la comunitat de pescadors del Palmar, de Silla, de Catarroja, les associacions de vela de Catarroja de Silla, membres d'Acció Ecologista Agro, hi ha també un membre de la Universitat de Barcelona, veïns de la comarca, membres d'associacions ecologistes com SEO, Green Life
y WWF Valencia, Superview,